Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts, 12 de febrer, tertúlia 97 de la temporada. Sabíem que aquesta seria una setmana important i crucial pel president del govern espanyol. És la setmana del judici als polítics independentistes i la setmana dels pressupostos. El que no sabíem és que des de Moncloa es posarien a jugar amb la data d'eleccions. Parlen del 14 d'abril, diumenge de Rams, estem parlant d'eleccions generals, però podia ser una estratègia per pressionar els independentistes. Els independentistes i el poble en general sabem de les conseqüències d'unes eleccions que situïn a la dreta i l'ultradreta en el poder, i Moncloa sap dels riscos d'una convocatòria. També Sánchez veu la punxada de la manifestació de diumenge a la plaça Colón, però l'únic cert és que la inflamació dialèctica de la política afortunadament no arriba al carrer, perquè al carrer el que ens preocupa de debò i sobretot a Manresa és el problema de viatjar de la ciutat a Barcelona, una cosa que sembla la mar de simple quan estem en l'era de la tecnologia i estem parlant de 60 quilòmetres, on podem perdre la vida si anem per la C55 per carretera o si anem per la R4 en tren, i podem perdre la cartera si anem per autopista per la C16. Així es va fer sentir en la manifestació d'ahir al centre de la ciutat de Manresa fins a l'estació de Renfe. Llàstima que un cop més les convocatòries que ens afecten i que haurien de ser massives no donin més de si a més gent protestant al carrer. Obrim la barra lliure, i un altre dels temes que ja ens enfoca el mes de febrer és, per descomptat, la festa de la misteriosa llum. Aquest any els administradors són la Federació d'Associacions de Veïns de Manresa. El seu president és Antoni Erro, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Parlarem de com es presenta la festa. Saludem al David Carreter, saludem a la Mercè Casals, al Pepe Pérez i a la Xus Pérez. Benvinguts tots, gràcies per acompanyar-nos. Justament la setmana passada, jo prefereixo que en parli ella, era el Dia Mundial contra el Càncer, ens ho va dir la Xus, vam dir aquí, ho vam dir molt, molt de passada, perquè jo voldria que ella ens expliqués, perquè realment les xifres són preocupants. Són preocupants, però hi ha molts, per exemple, el tabac, que jo penso que va més bé. Les estadístiques totes donen que es fuma més. Això és una cosa preocupant, perquè la que fuma més són els joves. Càncer de pulmó n'hi ha més també en dones ara que havia abans. O sigui que depèn alguna vegada de factors externs. Ara, naturalment, sí que fa pensar-hi, perquè un de cada tres, un de cada quatre, en fi. El que passa que és que també surt més gent, o diguéssim que sobreviu més gent, molta més. I no és sinònim de mort el càncer, com era abans, això és important. I, bueno, doncs mira, hi ha més proves, ha adelantat moltes coses, molts diagnòstics, es va més de pressa en donar el diagnòstic, i ja, doncs, abans no hi havia mamografies, abans no hi havia TAC, no hi havia PES, o sigui, aquesto, medicaments, els medicaments pues, també s'han posat molt... O sigui, és que surten cada dia coses, i això fa també que també hem de donar el missatge positiu. Tampoc cal obsessionar-se, sinó fer les proves, que les revisions normals, les dones, pues, els homes les dones les nostres, arribades a una edat, hi ha grups de risc, si tens molts familiars amb aquell mateix, de mama o de cor, tal. Bueno, però la veritat és que cada dia s'avança una mica, cada dia s'avança una mica. Jo crec que al final, doncs, pues serà una malaltia com tantes cròniques, que se cronifica, perquè hi ha molts tumors que es queden inactius, i altres pues, que malauradament no, i tot és el diagnòstic precoç. Una visita a temps és una victòria ja, o sigui que hem d'estar al tanto amb això. Molt bé. Voleu parlar de l'accident, del xoc de trens, voleu parlar del judici. Mercè, del judici, com està? Bueno, el judici, doncs ja ho sabem, tot ha començat avui. No sé, jo he estat escoltant una mica doncs, els advocats. El magistrat s'ha equivocat ja només començar, suposo que perquè no ho tenen tampoc molt per mà, no? Perquè ja donava pas a l'advocat de la defensa abans de que es llegissin tots els càrrecs, llavors la funcionària ha llegit tots els càrrecs i ho ha llegit tan ràpid que era impossible d'entendre què estava dient, perquè és que, clar, havia de dir tantes coses, no? És que hi ha tanta gent. I una mica, pues, comentaris que ja he sentit, no? De que sembla, doncs, que la defensa... No és que hagi llançat la tovallola, ni molt menys, però segurament el que està fent és una defensa pensant ja en el Tribunal Europeu, més que el d'aquí. Vull dir que és un partit que jo crec que no es juga aquí,
que s'haurà de jugar a Europa, ho tenim bastant clar, tot i que vulguem pensar que la justícia pues, és imparcial, es fa molt difícil, sobretot quan veus doncs, les manifestacions que es fan, no? Que són tan contundents i que ja estan, diguéssim, doncs, no només acusant, sinó ja dictaminant. Per tant, bueno, tinguem confiança, esperem que facin una bona defensa, els advocats, és complicat, és molt complexa, però no s'acaba aquí. La justícia, per sort, no acaba a Espanya i, per tant, jo estic segura que això és l'inici d'un camí molt, molt i molt llarg. No, el que has dit... Jo no estic d'acord amb el que diu la Mercè perquè penso que els advocats s'equivoquen si van d'entrada pensant que aquí és un pas que hi ha que fer perquè hi ha que fer-lo, però no li dan importància. Jo crec que... Jo crec que això, eh? M'has dit que, bueno, mira, que pensen en Europa, més que nada defensaran més en Europa que no aquí. Aquí tiene que cumplir en la interpretació que tengo yo. Si no has dit això, perdona, és el que he entès. Ah, jo crec que el que has de fer és defensar i tal. Jo vull creure en la justícia. Crec que el fet de que este televisado, que hi haya 600 periodistes de tot arreu, etc., suposo que el Tribunal Suprem aquest estarà con cuidado de fer un juicio lo más justo posible. Luego, la sentencia, ojalá sigui per mi, ojalá sigui com ha sigut la de Caixa Catalunya. Después de molt de temps de parlar i tal, sea absuelto tothom. Eso es lo que deseo, yo deseo de corazón, no dic que no. I además lo dic públicament. O sea, ojalá surtin tots lliures sense cap mena de culpabilitat. Ara, empezar a creure que és atacar, que si la justícia espanyola, no sé què, no sé quant. Bueno, ja veurem. És que d'entrada no ha empezat el juici i ja estem dient qüestionant tot. I tenim que anar a Europa, Europa no salvarà. Bueno, ja veurem. No, però és que... A lo mejor no fa falta, vull dir... No, però Pepe, el que deia la... Jo he escoltat molt temps enrere que això ha de servir d'escarment, vale? a possibles futurs... que no hi hagi futurs presos polítics, no? Que no aixequem més el cap. De cara al futur. Correcte. Llavors, clar, jo he sentit a dir molt això. O sigui, això serà un escarment televisat. I això... Però què ho diu, això? No, però a part d'això... Les persones interessades en tal que me parece bé, però a part d'això, hi ha tot el tràmit processal. En el tràmit processal, jo crec que això ja es posarà de manifest, no? Sí. Tot el que hi ha hagut i que segurament no s'han fet les coses com s'havien d'haver fet. Perquè ja hi havia aquesta predisposició o aquesta... Jo crec que no, jo crec bueno, que no. Jo crec que... Jo, són opinions. Bueno, jo la veritat crec que ara és hora... Ja està, no diré res perquè no soy experta jurídica. O sea, jo crec que és l'hora de deixar treballar la justícia i la defensa, que treballin els que han de treballar i que no es tiri llenya al foc de cap de les parts, ni molt menys. Jo crec que tindran un judici just. El que passa que és difícil tenir un judici just quan tu ja preveus, no?, en totes les prèvies i tal, ho has construït una miqueta, que és el que sembla, sobre una mentida, no? Clar, quan tu ja fas cas o entres, no?, acceptes el relat de la violència que hi va haver a l'octubre, que és fals, quan tu ja acceptes això a tràmit, clar, el que jutjarà el jutge o la justícia és allò que està escrit que van escriure ells. I aquí és on jo estic potser també una mica molt... Estan en presó preventiva. O sigui, presó preventiva abans de res. O sigui, quant porten ja? 6 mesos allà dintre? No, un any. Perdó. Els Jordis porten més d'un any. Però hi ha gent que ha estat tots, però vull dir que els Jordis... 3 anys, eh? Hi ha gent que ha estat molt temps sense haver matat, sense haver fet res. No, no, però és que... Sí, molt, el conde, per exemple. Pedrastres, tot el tema... Prisió preventiva, el Mario Conde. Sí, ha estat 2 anys i pico. Prisió preventiva. A veure, jo la qüestió de... Està la Constitució. De la presó preventiva, des d'un principi... A mi em sap greu, però... Lo he dit públicament, o sea que no... La ràdio, gràcies a Dios, i la tele... A Hemeroteca, sempre estava en contra i m'ha estat de temps. Jo també, que amb això no vull dir que estigui d'acord. Vull dir, tant de temps, aunque sí que és veritat que s'han escapat algú i serveix com
per algú diga, no, és que si no se poden escapar i tal, hi ha 50.000 motius per a una persona tenir-la controlada sin tenir-la que tenir tancada. Això ho he dit d'un principi i sigo mantenint això perquè ho crec. Ara, el juici, jo també vull creure d'un principi que serà just. El que han fet un i l'altre, lògic, un va repar un lado, otro va repar l'altre, les declaracions del que quiere el lío la fa, ja viste en Madrid el que van, les tonteries i les parides que van dir en contra de, del Sánchez. Sí, sí. Coses que... Sí, sí, bueno, sí. Y luego he tenido diciendo, bueno, muchas de las cosas que dijimos eran verdades. Para, home, sí, bastantes, poca, bastantes cosas que vergonya, se dijeron era, pero bueno, eran verdaderas. Pero cala, y la gent, mira, ha quedado eso, y mira, esta merda, no, aquello, crec, aquello que dice. Jo crec que amb això el pues govern socialista s'ha reforçat, perquè jo el dia abans estava veient per televisió un reportatge de que estaven gravant autocars que sortien, uns gens de Pontevedra, des de Vigo, que sí, sí. Vigo me extraña, desde pues Vigo. Desde Vigo y desde, porque bueno, en Vigo todos son socialistas. Bueno, no, pues hay por lo menos 60 peperos. Socialista, Chus. La gente no sabe si es socialista o no. Bueno, pues, es un buen alcalde y con que... 55-60 peperos de Vigo salieron en autobús. De Vigo no. Pagado por el Partido Popular. Sí, los de Cádiz y los de Cádiz. Cada bueno, para y lo anunciaban, sí, lo anunciaban como si hagués de ser una gran manifestación. ¿No? Y realment, quan... Bueno, jo estava inquieta, pensava, a veure quanta gent és capaç de mobilitzar-se. I clar, quan veus totes les banderes igual, que vol dir que es les han repartit una per una, no? Que els hi han donat en allà perquè... I quan le vols que li dongui? Les d'Espanya? Sí, però... No, però no, és Alemanya, no, format, de eso. Tu has vist una manifestació independentista? Sí. Nadie lleva la misma bandera, cada uno lleva la suya, es su bandera. Ah, no, el que vam veure aquí eren banderes pagades pel PP, sí, sí, pagades per Ciutadans, que ara s'inventen ells, que han de sortir per diferenciar-se de Vox, amb la bandera gay. Jo vaig al·lucinar. Jo crec que soy antibandera de totes, amb una manifestació d'aquest tipus, i ells intentant diferenciar-se de Vox, dient, bueno, nosaltres estem més oberts, nosaltres... Com comprenderás, estoy también de acuerdo. Y diciendo las mentiras que dijeron los tres periodistas, entre comillas, periodistas, entre comillas, que va ser, bueno, una falsedat absoluta. A poner en referencia una mica lo de la manifestación de l'altre dia, que estoy totalmente de acuerdo en tu, y además, y més diría, y més en contra, pero no iba por parlar d'això, sinó en el sentit de que, igual que uns fa això, dentro del juicio, pues tú barra la seva y barre y dicen unas bestiezas impresionantes. Y he puesto este el ejemplo aquel de, por eso, no para atacar ni defensa, evidentemente defensa ni hablar, la manifestación del otro día, pero sí hacer hincapié de que tothom barre para casa y alguno como malas artes. Eso estem totalmente de acuerdo. Sí, por eso yo creo que el moment de ser jutges, los jutges ara, aquests son conscientes de que al mateix temps ell l'estan jutjant i saben que lo están juzgando ells mateixos. Vale. Toda la opinión pública en general, y más aquí en Cataluña, mirarem con lupa todo lo que digan y dejan de hacer. Pero todos los periodistas estrangers, la gent que està allà, veurà realmente com va el juicio. Otra cosa, luego ya veurem les penes que salen. Jo espero que siguin absolutòries. Però vist lo vist, que és el que deia la Mercè abans, vist lo vist, sí, però... també de tothom va per casa, no, però és que hem de creure amb la justícia, hem de creure amb la justícia ara que ho veurà tot el món quan diuen que ens fotran, o sigui, que aniran per ells per donar l'escarment. No, però això no ho diu cap jutge ni cap persona. No, no, home, no, això no, però ells volen que hi hagi aquest escarment. No, jo no sé el que volen ells. Los jutjats i el Tribunal Constitucional. No, estic parlant d'alguns partits polítics. Ah, no, els partits polítics? Doncs pues los de Madrid tots voldran això, no, però bueno... Torno a repetir, presó preventiva. No crec tot el que hem aixecat i ara hem de crear una justícia. Jo sí, jo creo en l'estat de drets perquè clar, bueno, només faltaria... Anirem veient el que passa. Europa ha valorat molt que sigui tan transparent. Jo estic d'acord amb el que deia el PP, que és cert que és un judici molt mediàtic, que ha despertat interès de tot el món, i és evident que tot el tribunal anirà amb molt de compte. Això és el que hem de pensar. I encara sí. Per tant, jo no he dit que s'hagi donat per perdut aquesta batalla. Jo
al principi jo no he dit això, però sí que doncs, la defensa està feta amb una forma, amb un relat, que jo crec que, a part de defensar-se en aquest judici, es posen en valor qüestions de dret internacional. I això demostra doncs, que segurament s'hi haurà d'arribar. Perquè es podria fer la defensa sense apel·lar a aquests drets fonamentals, no? I, en canvi, jo crec que molt fonament hi serà. A veure, jo soy, i avui el va... Jo soy l'advocat de qualsevol d'aquestes persones. Evidentment, defensaré aquí, però tindré la carta guardada por si de cas d'anar un sí. Si de acabar a Estrasburg, evidentment que sí. Hasta el final. Això està claríssim. Senyors, anem a parlar de la llum. Anem a parlar de la misteriosa. Tot i recordar... Sí. Vamos a hablar de mi libro. Vamos a hablar de mi libro. Si a veure si es fa la llum. Si a veure si es fa la llum. I destacar que... És que som muy fans, la Pilar i jo, de la llum. I el Pepe. Bueno, el Pepe també. Sí, oi, el Pepe, és veritat. I a més, penseu que el dia de la llum, el 21 de febrer, tornarem a veure a l'espectacle que vam protagonitzar unes quantes persones de Manresa rememorant els fets de la misteriosa llum del 21 de febrer de 1345. Això serà el dia de la llum, en el que també es podrà veure un altre documental molt interessant que uns quants segles després demostra que els manresans seguim tenint força i empenta, que s'ha demostrat sobradament amb la força d'un poble del Cursal, que serà un documental que també podrem veure el dia de la llum. Per cert, el Joan Morros, que és un dinamitzador social que ha fet possible des del Galliner tirar endavant el Teatre Cursal, serà demà el convidat en aquesta tertúlia. Però avui parlem, perquè ara ja tots aquests dies ja parlem de molts aspectes de la Festa de la Llum. També felicitar des d'aquí a l'organització de la comunitat de Sant Egidi i a l'empresari Sebastià Catllà, que són els Premis Sequi d'aquest any. Tots aniran passant per aquest programa perquè, clar, volem i pensem que és important, encara que aquesta sigui una televisió intercomarcal Bages, Berguedà, Solsonès, però ens encanta parlar d'una festa tan nostrada, eh? Una tan nostrada. A la Xus, la paraula, nostrada, eh? A veure, l'agradava al Florenci. Sí, també li agrada al Florenci. Escolteu, per què la Federació d'Associacions de Veïns decidiu presentar-vos per ser administradors de la Festa de la Llum? Bueno, jo em sembla que tenia molt sentit quan ens ho vam proposar, perquè crec que la festa, no, la séquia, va aconseguir transformar la ciutat de Manresa, i en certa manera la Federació d'Associació de Veïns de Manresa, des de l'any 85 que es va crear, doncs al final el que fa és treballar i lluitar per fer aquesta transformació també de la ciutat. Així que en certa manera ens semblava que tocava i que era dient de fer-ho. Uh-huh. D'aquí va ser tot un procés d'entendre com funcionava, què és el que havíem de fer. Hem rebut molt ajuda des de regidories, ajuntament i associació de misteris de llum. Bueno, ha estat un plaer. Ha estat feineta, però ha estat un plaer. Sí, ara que ho teniu tot. Sí. A punt? Sí. Que bé, no? Ja. Sí, molt bé, molt bé. Jo trobo molt bé està que per sigui començar, sí. L'associació de veïns, o sigui, que són els veïns, en realitat, els que representa de tota Manresa, les que agafen bueno, els que estaran al capdavant de la Festa de la Llum. Ho trobo molt bé, quan m'he enterat, dic, mira que bé, són aquesta vegada els veïns, representats per l'associació, són els protagonistes de la Festa de la Llum, com ho van ser en el segle XIV, els pobres, mira, alguns es morien de la peste, però bueno, és veritat. Al final la ciutat està feta de barris, no? Sí, els barris, clar, els habiten els veïns, ciutat, i que no deixa de ser una mica, gairebé, no la representació del tot, però sí, vull dir, la ciutat, sí, no? Sí, sí. Que intenta abocar-se una mica més en aquesta festa. I m'alegro molt per tu, perquè fa poc que estàs i ja tens aquest honor. Molt bé. Que et tocava, sí, per mi és un honor. Una responsabilitat gran. Una responsabilitat, però... Perquè diguéssim que encara estàs jo, com que hi diu quasi que estàs... El primer que pensa, diu, bueno, mira... Usant el càrrec, però sí, ha estat molt xul. Tenim el programa, que per un cantó és la Festa de la Llum, per l'altre cantó és la Fira de l'Aixada, de la qual també en parlarem en una tertúlia, per donar bé també el protagonisme que mereix aquesta fira medieval tan bonica i que tant ens agrada parlar-ne. Però ara centrem-nos en el que són aquestes festes de la llum i, per tant, parlem una miqueta del programa. Cada any els administradors, que no organitzadors, perquè aquí hem de diferenciar administradors, vol dir que cada any es cuiden de fer les activitats o de posar-les en solfa, parlar absolutament amb tothom. Aleshores, vosaltres com a administradors, què aporteu aquest any de diferent o de novedós a la festa?
Bueno, vam intentar plantejar com una pluja d'idees, un brainstorming, vam reunir totes les associacions, els que van voler venir, per veure què es plantejava, què podien fer, perquè una de les coses que hi ha també quan es planteja els actes que proposen els administradors és mirar de donar un aire de continuïtat a l'acte que es proposa. O sigui, tampoc es tracta de fer una cosa molt puntual només per aquell any, sinó que tingui un sentit que es pugui continuar. Perquè al final, quan es va canviant també d'administradors, és que d'anar aglutinant cada cop més entitats al voltant de la llum i, per tant, que aquesta festa agafi força. Clar. Nosaltres hem plantejat aquest any un itinerari botànic, que és el Parc de Puigterrà. També creiem que té molta relació amb les entitats veïnals, perquè el Parc de Puigterrà és un parc que queda al centre de Manresa. Trobàvem que, en certa manera, no li acabem de trobar el trebat, no? Enganxar-lo amb la trama urbana, no sabem què acabaran de fer. En canvi, des de les entitats veïnals es fa una festa per reclamar precisament aquest parc, per reivindicar-lo, i també els pressupostos participatius. D'aquests dos darrers anys ha sortit aprovat un projecte d'il·luminació al Parc de Puigterrà. Ah, molt bé. Per tant, aquest parc, que a més a més és gran, és com un gran pomó verd de Manresa, doncs hem proposat plantar-hi 10 arbres nous, 10 espècies noves que no hi són, i senyalitzar-ne en total 27. Vull dir, així una mica lent perquè és diferent. Són 10 arbres nous que plantem, d'espècies que no hi són, i 17 de les que hi ha també, que ja existeixen, les senyalitzarem totes elles, eh? O sigui, senyalitzarem 27 i en plantem 10 de noves. Val? I això, doncs, aprofitant, es va parlar amb l'Ajuntament també, aprofitant aquests pressupostos participatius que parlàvem, que han d'il·luminar una part del camí, doncs per donar-li sentit a tot plegat una miqueta. És curiós, que el tenim al centre de Manresa. A mi m'encanta. I el que costa que la gent hi vagi. No pugui. O sigui, la gent agafarà el cotxe per anar-se'n al Parc de l'Agulla a donar un tomb, sí. I en canvi pots anar a peu des de pràcticament a tot arreu, pots anar fins al Parc de Puigterrà, i la gent no hi té tirada, i no sé per què. No sé. Nosaltres creiem, en certa manera, creiem que és pels accessos, eh? Sí. Majoritàriament creiem que és pels accessos. Però si vas pel passeig, pujant pel passeig, és molt a proves, pujant aquell olor a pi i vas veient la ciutat, a mi m'encanta. És preciosa, les vistes són precioses. I després, quan arribes a dalt a la primavera, que està tot, els arbres tots florits, és que és preciós. Jo, quan que tenia el gos, anava cada dia. Ara lo tinc una mica parat, lo de Puigterrà, per problemes, però vaig disfrutar molt i m'encanta, i sempre penso, com la gent no pujarà més? No anirà més perquè acabar... és tan maco? Vols dir que la ciutat l'ha acabat de trobar. No hi ha ambient una mica... No. Bueno, de nit podria ser, però... Històricament, jo crec que ara no ho és tant, eh? Històricament no, Sí, hi ha hagut fases, etapes d'aquestes, en què a vegades s'han comentat aquest, no? Que l'ambient que hi havia, potser a la nit, a s'havia la nit, vigilat, sé, jo que s'havia d'il·luminar, potser per això la il·luminació no deixa de ser una cosa que la gent ho té gravada dintre. No? Sí, però, a l'hivern, a les 5 i mitja és fosc. Bueno, però això és una altra llegenda urbana negativa. Sí, però el cap de setmana és veritat que és un espai que segurament és poc aprofitat i que podria tenir molta rellevància. També és bo que s'hi organitzin coses. Ara, per exemple, doncs això que feu de la plantada, doncs és ideal. Sí. Si a més involucres a la canalla amb les escoles d'alguna manera... Ja pugen. Sí, perquè senyalitzarem, ficarem... No? Hi haurà un aprofitament en principi educatiu, es posarà l'espècie d'arbre, algunes característiques que hi ha, bueno, per mirar a veure si, si es treu la visita. Això quin dia es farà? El divendres 15, sortint del programa infantil. Aquest divendres, ja està. Sembla que era l'1 ahir. Doncs sortint del programa infantil, ja sortirem ben a les escoles la Renaixença, Jeroni Moragues i Homs i de Prat. Doncs crec que vindrà una classe de la Renaixença. Sí? Ens acompanyarà allà dalt a fer aquesta inauguració. Molt bé. Això serà, com dèiem, aquest divendres, primer el programa infantil, que cada any té més embranzida. Després tindrem aquesta inauguració de l'itinerari botànic, la primera fase al Parc de Puigterrà. I a la tarda, a 8:15, el pregó institucional al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Manresa amb Joan Morros, dinamitzador cultural. Per què heu triat el Joan com a pregoner? S'ho mereix, el Joan. Bueno, sí, com a persona... Penso que sí que té un currículum que, bueno, que és espaterrant. I per altra banda, la Federació d'Associacions de Veïns de Manresa, no? També des que es va crear, ha anat treballant amb diferents entitats i hem trobat el benefici del treball en xarxa. En diferents entitats ens parlaven que quan van començar precisament la federació, doncs ja parlàvem amb sindicats, amb diferents entitats també socials, per mirar de tirar endavant aquestes reivindicacions. I ens sembla que això, que actualment també ho continuem fent, doncs donava sentit
a buscar aquest tipus de perfil. Què són els cargols de la llum? Que això serà. No, està bé, perquè està preocupat, perquè està preocupat perquè dic, dir-lo del botànic i no dir-lo l'altre, dic, ja veuràs com passem endavant i que m'assaltarà i se'm tira les colles. Vaig dia a dia, jo. Cargols amb llum. No ben bé. Cargols. A veure, no m'ho salto, però hi ha coses que ja les coneixem. Per exemple, la novena trobada del futbol dual, que és el partit de la llum amb les dues pilotes, que això ja hi és cada any. O, per exemple, la trobada de manresans foranis, que ja arribem a la 44a edició. Però, clar, això dels cargols de llum, nosaltres, com a coneixedors de la festa, dic, i això què deu ser? Sí. Bueno, doncs aquesta és la segona part, eh? Sí. És la segona part, no? Que és el primer que es fa. Sí. Però la segona novetat que presentem als administradors en aquesta festa. Al final és una cargolada. Sí, a la plaça Sant Domènec. A la plaça Sant Domènec, el dissabte. Pagada i tot. Dissabte dia 16, de 12 a 2, a les 12 és quan es convoca una miqueta. I bé, en principi ens semblava que la festa de la llum, un dels trets que té, un dels valors que té també és el caràcter aquest molt social dels beneficis, no?, que va tenir potser aquesta construcció de la séquia, i ens semblava que havia de ser una cosa, doncs també des de les associacions de veïns estem molt acostumats, molt habituats a fer festes, i normalment a vegades coneix més les botifarrades i aquestes coses, no? Sí. Ens plantejàvem els cargols com un animal que, com els manresans de l'època, van haver de resistir molt. Sí. I el cargol, al final, doncs, tant aguanta el fred com la calor, com l'aigua i tot plegat. Bueno, i poc a poc, que això és important. Sí, perquè va costar. Però deu venir a fer algú que sap fer cargols. Perquè sí. Quants quilos de cargols penseu fer? Ostres, saps que això dels quilos no... Sé que en principi pensem fer per 500 persones. Doncs, i els quilos no en tinc ni idea, no ho sé. Quilos, però ve algú de Lleida, que són els especialistes en quilos? Més mig quilo per cap, es compta, no? Ah, sí? 250. Quan són fruites, tu que feu arrossos, més o menys, no? Si han dit mig quilo, podem quadrar, perquè a mi sonava 350 grams o alguna cosa així. Sí, és un bon plat. Sí, doncs a mi em sembla que són 350 grams o una cosa d'aquesta. Ja, val 5 euros. Sí. Preu. Qui fa els cargols? A veure, que això és important. I com els fan? Amb suc? Saps que l'empresa és una de Fonollosa? Sí. Ah, sí. Pensa en això. A vegades, una cosa és el barri, que la botifarra, igual t'hi pots posar tu a fer les botifarres, i l'altra cosa és una cargolada que presentàvem aquí. Que el que necessitàvem i que tenim molt clar és que, primer, el tema assegurança, que hem trucat també que estigui tot cobert, i que hagués de venir una persona que ens sapiguessin de fer-ne. Això també ho tenim molt clar des de l'inici. Però els fan amb suc, a la brasa o...? Hi ha molts tipus, i no ho sé. I és que no m'agraden. Si és que el problema és que no m'agraden. Però com? Això és... No pots dir. Ho dic, que t'agraden. No, bueno, vull dir que... No mentirem. Envia menjat de jove, i el meu avi em feia amb vinagreta, no sé què feia, i envia menjat moltíssims. I no em diguis per què, un dia per l'altre, doncs em vaig agafar... No diré fàstic, però no. Però sí, ja ho he dit, ja està. Això ja és el colm, organitzar una cargolada a un que no li agraden els cargols. Bueno, el que passa que... Penseu que hi ha la federació, engloba, aglutina 19 entitats, amb aquesta pluja d'idees que hi havia, doncs al final n'hi havia moltes, i tots tirant davant, clar, lògicament, tampoc no faràs tot el que diguis tu o el que et sembli, no? Clar. Que aquesta era interessant. Bueno, és original, si més no és original. Sí, no, perquè la gràcia que hi ha és que cada any els administradors, a la porta aquestes novetats, doncs es van acumulant. I hi ha actes que queden molt marcats i dius, bueno, això ja sabem que ho seguirà organitzant aquesta entitat o aquella altra. Per exemple, l'any passat hi va haver-hi un judici organitzat per el Col·legi d'Advocats, que eren els administradors, i aquest any hi ha un altre, que és el judici dels gossos, que es farà a l'Institut Les Setànies, l'acte estarà presentat i conduït per l'Abet Rodergues, i els alumnes ja estan preparant... És un tema interessant, què passa amb el... Sí, perquè toca també. Exacte, és un tema interessant. Després m'he deixat la caminada de la llum, que també ja hi serà per anar a buscar els símbols. Després entrem ja el dia 19, que hi haurà l'itinerari pels carrers de la llum. Què més tenim? Hi haurà el concert del Carles Casas. El dia 20 potser ja entrem ja en el que és el gruix del fort de la festa, que és la marxa de les 5.000 canes, que també és una cosa que van fer els administradors al club de tennis. Aquell any va ser quan es va fer aquest tema. Després la rebuda dels símbols, els jardins de llum, el misteri, després l'encesa de la nova llum. Vaja, que aquí entrem amb el fort. I el dia 21, que és el dia de la festa grossa, amb la concelebració eucarística, la pujada i baixada del Pilar de 4 del Carme, la tronada a la Manresana, aquest any és el bisbe de Vic, que és qui fa l'ofici solemne. El Galceran actual. El què? El Galceran actual, exacte, sí senyor. No, Miquel.
Ella parla de la Concòrdia, nosaltres ens quedàvem amb els anys. Jo parlo del bo, diguéssim, home, que del bo. Sí, sí, nosaltres estem en el segle XIV. Quan es parlen de la lluna, ens anem al XIV. Ens anem al XIV directament. I després, al cap de setmana, perquè es concentra tot aquella setmana, el que és la Fira de l'Aixada. Per tant, esteu ja conscienciats que us espera una setmana... Dura, sí. 10 dies mogudets. Sí, al final... Jo t'he de dir que ho he vist com una certa il·lusió, perquè, és clar, portes tot un temps treballant, i sí que hi ha nervis, hi ha coseta que surti tot bé, però al final és destapar l'ampolla de cava, és que surti tot bé, tot plegat, i ara és intentar gaudir-ho una miqueta, no? Tot aquest treball que hi ha hagut anterior, que n'hi ha hagut molt, sí. Doncs és intentar disfrutar-ho. I si em permets, Pilar... No, aquí tenim fins faria, a les dues. Faria explica. Retornar una miqueta el dia 20, que, sí. Que has dit molt bé que és el dia... el potent important, sí. Abans del 21, lògicament, sí. Que és quan es fa l'acte, perquè aquest any s'ha volgut reforçar molt el que és el tema de la Concòrdia, i es farà una videoprojecció, que és una cosa que segurament no segur, inèdita, que no s'ha fet mai, que és una videoprojecció a la muralla, a la paret de la muralla. Mm-hmm. Molt bé. Serà sortint del misteri, eh? O sigui, entrarem al misteri, sortirem, i aquí s'hi han abocat, diguéssim, molts recursos per fer una cosa molt maca. Ja bé que ho expliquis, però que presento jo l'acte i encara no tinc el guió, no sé què hi haurà any. És una mica això, és petites diferències que també s'hi posen i que quedarà molt xulo. És dir, val molt la pena, de veritat, convidar segurament a qualsevol dels actes, serà maco. Però aquest del vídeo preciós és una cosa que serà... es busca que sigui molt, molt vistosa. Uh-huh. I només per aquest fet, en principi, ja valdria la pena convidar la gent que ho vingui a veure. I tant, més hi ha l'encesa de les espelmes, que és superxulo. També molt maco. I després l'arribada dels símbols de l'aigua i de la llum. I suposo que fareu també la representació de la Concòrdia. Correcte. Uh-huh. Que serà, primer, aquesta representació de la Concòrdia, sí. Acte seguit la videoprojecció, sí. I després, quan acabi, corrents cap al Cursal. Anava a dir cap al Cursal, que hi ha el Nacho Tarrés i el Quim Mas Ferrer, sí. Amb aquest Festa és Cultura, Manresa Cor de la Festa, que jo crec que s'omplirà al Cursal, perquè em realment val la pena veure aquestes dues persones parlant de la ciutat. Escolta, què és el que més us ha costat? Doncs... Res. Tot, no, o sigui, potser, diria, per anar tot molt bé, és veritat, i preocupava que el fet de ser nous, una cosa, per exemple, tornant al tema dels barris, clar, el barri quan fas una festa nova et costa una mica, el dia següent la fas més fàcil, l'any següent la fas més fàcil, i el tercer any va sola gairebé. Clar, aquí t'entres una entitat que és nova i diguéssim que no ho faràs més, i per tant tot aquest procés d'inici, aquest potser és el que costaria una mica més, no? Iniciar i habituar-te a fer aquesta festa. A més, com bé deies també tu al començament, no som els organitzadors, som administradors. Per tant, som una part que està aquí, però això funciona, no? Des de l'Associació Mistralis de Llum, l'Ajuntament, tot plegat, que són els que s'encarreguen de vetllar que tot això funcioni, i tu estàs per allà al mig, que no saps ben bé què fer, a més, i has de començar a coordinar coses, i et diuen coses i tal, i, bueno, i sols que tens a més al darrere, no? Al costat. Mm. Jo potser diria que és aquesta part, i que no és tant que costi, potser un punt més incòmode. De coordinar. Sí, has d'enviar els mails, el mail a les entitats, sí, sí. Clar, a veure què fèieu, a veure si et contesten o no, ara truques a l'assumpte, en aquest cas, la que hi ha, la regidora, a vegades la Neus també, escolta'm, si no han dit res, és normal això, o... Clar, t'has de preocupar, has d'anar al darrere encara, això ho hem vist l'octubre, començar l'octubre, enviar aquests mailings. Si no, que esteu amb tot això? Ens van traspassar la responsabilitat, cap al, sí, un any, cap a l'abril o així, vam passar una mica al que és l'estiu i de seguida cap al setembre-octubre començar a enviar mails i això. Començar a treballar al setembre-octubre. Sí, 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 començar a treballar una mica més fort, a lligar ja doncs, temes de programes, també una mica, anunciants, es volia fer això de la videoprojecció, hem d'agrair moltíssim, em sembla més l'oportunitat ara de dir-ho a l'empresa privada, d'ajudar moltíssim a tirar endavant la festa, perquè tot el que és el tema aquest de la videoprojecció, el tema del Cursal, tot això, la veritat és que val molts diners. Mm-hmm. I ho han pogut fer, i crec que brillarà molt aquesta festa a la llum, doncs gràcies, entre altres coses, a ells. Això és interessant, el tema econòmic, perquè, clar, l'administrador es fa càrrec, no?, de les despeses. Sí. I les té d'administrar. Sí. Sí, sí, és com si ens passessin un pressupost, l'Ajuntament que tenim, que és concret, i a partir d'aquí, si vols fer més coses, doncs tu has de treballar. T'has de buscar, espavila't. Clar, si volem, quan volem tirar endavant la cargolada, parlo sense... No hem venut cap tiquet, eh? Doncs em sembla que se'n va sobre els 2.000 i alguna cosa d'euros. El Botànic també em sembla que són 1.000 i alguna cosa. Això són uns 6.000.
a 6.000 euros els programes només. Clar, clar. Ah, això t'entra d'aquí, doncs 6.000 més, 2.000 més tal, ja has acabat. No has fet res més, les teves coses ja has acabat. I en canvi ha de sortir tota la resta, no? També. No. Les coses que procurar ajudar amb els que alguns et demanen algun berenar, les escoles de bàsquet, recordo la trobada, les escoles de bàsquet que fan, doncs també demanen l'esmorzar, doncs també mires de posar-los-hi. Tot això al final ho has d'anar encaixant. Bueno, és això. Quanta gent esteu en la organització de l'administració? Organització de l'administració, jo més directament, podria dir que és l'executiva, no? Que som 5-6 persones, els tècnics també s'hi han abocat moltíssim, els tècnics realment no els hi tocaria en principi, ells tenen una feina concreta, no? Que són els plans comunitaris, les biblioteques veïnals que funcionin, i això, la decisió d'agafar això, la vam prendre nosaltres. Si cosa vam dir, escolta, m'ho tirem endavant o què? No ho veiem clar, s'ha tirat endavant. Però està clar que sense les entitats, els junts de veïns, que segurament d'alguna manera es veurà reflectit també el dia 20, que hi són, doncs al final indirectament també s'hi han abocat totes, eh? O sigui, els demanarem ajuda a la cargolada, sense ells no podríem tirar endavant. El dia 20 hi haurà un detall, que si em permeteu, doncs ja ho deixem aquí una mica, hi haurà un detallet dels junts de veïns, hi haurà un detallet també, per tant, crec que és xulo. El Pinyol, executiva, totes les entitats s'hi han abocat molt. Toni, creus que el fet de que sigueu vosaltres els organitzadors arribarà molt més a la ciutadania, tot el que és el programa i els actes, això que tindreu més capacitat de fer-ho arribar a la gent o no? Esperem-ho. La veritat és que aquesta és una de les coses que ens agradaria que succeís, que es veigués tot més participat. Però s'implica molt la Manresa en la Jaume, sempre estan tots els actes i tot, la gent respon, responerà una altra vegada. Us han criticat pel fet de ser Federació d'Associacions de Veïns perquè seguiu fent tots els actes al centre de la ciutat, no feu actes a barris, no sé, a la Font dels Capellans, a la Balconada, Cal Gravat, a la Parada, o sigui, se segueix fent tot al centre. Per la Llum, sí, ara per la Llum. D'entrada no. Aquest any no, el que vam plantejar, no tant com, o sigui, no que vingués d'una crítica, però sí que vam plantejar que aprofitant que érem la federació i potser mirar de centralitzar alguns dels actes, però ens va semblar que aquest era el primer, o sigui, és el primer any, i el que no podíem fer és punxar amb un detall d'aquests, no? Potser anar a marxar massa fora i fer que després la gent no participés, en una cargolada, per exemple. En canvi, sí que està pensat, si la cargolada funciona, que potser altres anys plantejar-ho en altres barris. Ah, que ha canviat d'ubicació la cargolada. Per exemple. Ah, molt bé. Però ens interessava, i aquí potser sí que havíem d'anar a buscar el centre, no? En Sant Domènec em semblava que era una passa molt, molt cèntrica, funcional, que si fins tot sense voler la gent aquest dissabte se suposa que sortirà a passejar, doncs que gairebé s'hi trobi. Que per cert, si plogués es faria l'edifici de l'Anònima. Vaig a preguntar una tonteria, però hi ha cargols ara? Sempre n'hi ha aquests de Fonollós. Perquè tenen viver, aquí. És una empresa. Sí, ells en tenen tot l'any. Ho dic perquè a Lleida sí que es fa cada any l'aplec del cargol, i allà hi ha cargols per donar i per vendre, i per tant jo ho trobo original que hagueu triat els cargols com a element. ¿Puedo hacer de Pepito Grillo, de la película? Sí. De Pepito, sí, de Grillo no sé. Siempre la he fet, o sea, no es a vosaltres. En general, el gran problema que existeix en la Llum, y me remonto a 40 años. Y ni lo tempore. Que más o menos domino yo. Siempre es bienvenguts manresans al Corte Inglés. Marxa. Andorra. Ara, mira que aquesta impressió hi haurà vaga general, no? El 21. A més, este any tenim el hàndicap que és dijous, un pont meravellós. I Pepe, i que podria haver-hi vaga general també, Bueno, que no se sap. A Manresa no se notarà perquè és festa. Ja, sí. Vull dir, a veure, ayer, si parles amb la gent, en general, un bar, un amic, company, ningú parla de la Festa de la Llum. Tothom parla del pont. Ah, sí. Per això hem buscat aquesta videoprojecció. No, per vosaltres, precisament al revés, perquè da ràbia que penques com un tonto el que està llegint la Pilar del programa, que està molt bé, i
Però la gent després sempre està tot a tope. Però jo, Pepe, també penso que si els 70.000 manresans estan als actes de la llum, no hi cabem, eh? Perquè hi ha gent per tot, hi ha gent per tot. No, no, sí, segur, home, clar, sol faltava. Però vull dir, no me refereixo tanto a la participació, perquè clar, els 70.000 habitants hi ha per a tot, saps vull dir? Sinó que ara al carrer, si surtes al carrer, bueno, oi, pues si no oyen la ràdio, mejor si queda algo. Ningú està parlant de la festa de la llum. Bueno, perquè és una gent. Com festa de la llum. Hi ha gent que ha passat tota la vida i passarà pont, sempre. A veure, per escapar-se on va ir o on deja de ir. Sí, jo crec que és, jo crec que és una... No a vosaltres, sempre no, cada any. No, jo sempre reclamo el mateix. Tenemos que mirar, conseguir algo que a la gent le ate. Però ha canviat molt això, eh? I ara... Això abans sí que era això, que la gent, bueno, anava a alguns... I més aquest any que justament... Ara, vale que hi ha el pont, però pensem que aquell cap de setmana hi ha l'aixada, que l'aixada sol ja... També jo no hi vaig mai a Andorra. No, però és que no és això, o és un mite o és una... És un mite, sí. No, benvinguts manresans, però és que... Ah, és un mito, això. Hola, adéu. No, és veritat. Bueno, ja però no, posa on posa, benvinguts a Manresans. El Corte Inglés deia, Manresa, festa la llum, benvinguts a les Manresans. Bueno, lo del Corte Inglés era otra época. Ahora, sí. Hoy en día no creo. Porque la gente tendría que ser en Amazon. Sí, sí, sí. Bienvenidos sí, internautas Manresans. Aparte que ara se fan moltes més coses. Tot és més participatiu, ara, Manresa, igual que la Festa Major i que tot. Abans la gent estava de vacances i no venia. Ara la gent participa molt. Vull dir una cosa, jo sabeu que tinc l'altra botiga a Vic i cada vegada tinc més relació amb Vic i me vaig entrant de coses. La fira aquesta del Mercat desembre, Medieval? Sí, Mercat Medieval, vam obrir, clar, llavors parlant amb gent d'allà, algun conegut, bastant conegut d'allà, diu, no, és que els de Vic marxem. O sigui, cosa que, o sigui, Vic... Jo ho conec, precisament, Vic està d'esquena al Mercat Medieval. Considero que és una festa forània. En canvi, Manresa, per la Fira de l'Aixada, hi ha 700 persones que d'una forma totalment desinteressada i altruista treballen durant tot un cap de setmana. I dic treballen perquè han de fer activitats, perquè s'han de vestir medieval, estan al carrer... S'han implicat. 700 persones. Jo dic que aquest és el gran miracle... de la Fira de l'Aixada. Tenim una història, les entitats s'ho han cregut, s'ho han fet seu, i això jo crec que és fantàstic que tinguem tantes persones que seria impossible pagar-ho. Perquè, per exemple, el Mercat Medieval de Vic, això és una sèrie de parades molt maques i que venen productes. Aquí no, aquí és les parades, és la gent que fa accions... Jo, els reis, quan arriben, Pilar, quan arriben... No? Exacte, el rei, quan arriba el Galzeran s'acosta al bisbe... Però, per exemple, en el vostre cas, jo suposo hi ha moltíssimes entitats implicades amb la Festa de la Llum. En tenim un fotimer que han col·laborat perquè els actes es facin. Diria que surt aquí, en algun dels espais, surten aquí agraïments... Sí. I tres columnes senceres, així que tenen uns quants. Bueno, però aquesta és de les gràcies, és de les gràcies que té la festa, no? Clar que sí, clar que sí. I el fet que canvi d'administrador, el que busca una mica segurament és això, no? De que arribi cada cop més gent o més entitats, te la faci seva, cada cop marxis menys. Jo diria personalment, tot i que... Bueno, però és que jo que referia, a part de buscar algo que sea cada any, que la gent de tot arreu pense en Manresa i tal, és que... La queja mía, por de una manera, no va contra vosaltres, tot el contrari, al revés. No, és com un apoyo, és de que la gent al carrer no parla del programa, que la gràcia seria dir, això és tu, que el dia 20 i tal fan això, que és molt bo. És veritat, això. Que lo mires. No. Perquè és un tipus de gent. Ha de com arrelar. Hi ha gent que no. Lo que he aconseguit això. Que la gente se implica, aunque luego no vayan, no, pero que puedan discutir, la gran mayoría, discutir el programa. Decir, oye, pues marxar, hay un tipo de gent que no va a la Festa de la Llum, ni a la Festa Major, ni a ninguna festa. La gent que participa sempre són els mateixos en tots els actes, en totes les coses. També hem de recordar que hi ha molta gent que és de fora, que treballa a Manresa, i molta gent de Manresa que treballa a Barcelona. Llavors, clar, aquests de fora... Jo soc de Balsarem, per exemple. Jo tinc que anar a la botiga, evidentment. Ja, però jo crec que ha canviat molt això. Sí, però David, precisament un gruix important, que és el que deia el Toni, un gruix important d'actes, és el dimecres al vespre, quan la gent ja ha plegat. És el que deia... Clar que hi ha el tema del misteri, el tema de la Concòrdia, i el tema de la xerrada aquesta del Quim Masferrer i el Nacho de Terrés, i llavors el dia de la llum hi ha l'acte més simbòlic religiós, que és la missa, i després el que es fa a la plaça. Per això deia el Pepe, i tota la raó del món, que la gent només veu el 21, que és festa.
Sí. Només veu 21, que és festa. Que sobre em vaig treure jo el carnet de conduir, me vaig treure 21. Ah, sí? Sí, sí. A Manresa, no? Sí, sí. Ah, sí? Sí. Fa molts anys? Sí. Bueno, està canviant molt. Jo a la primeria d'estar aquí... Ara farà anys que me vaig treure. Vull dir, clar, hi havia gent de fora que treballava. Però em refereixo que la gent de Manresa, que treballen a Barcelona, evidentment, tindran festa. Però la gent que treballa de Manresa a fora, també. Llavors, és una mica... El dia 21 és festa. Però el que deia la Pilar ara. Dimecres, dijous, saps? Dimarts, tots aquests dies també hi ha actes. La gent que li interessa... se lo sabe tot, I poc a poc. I està així, de gent tots els actes. I quedaria, i quedarien parats, per exemple, clar, estem parlant d'una transsèquia, que és l'últim acte que es fa, que aplega a 7.000 persones en un diumenge. Val la pena destacar-ho. Per cert, la primera edició de la transsèquia, aquest senyor que teniu aquí, Pepe Pérez, anava a cavall, abans es feia cavall, però en bicicleta. Sí. És veritat o no? La primera edició. Sí, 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 sí. Ara ja es fa corrent, també, no? Ara es fa com pot. I desitjant arribar. Però és veritat, vull dir, hi ha actes absolutament per tothom, i una gent, doncs, que el que gaudirà més és el misteri. El misteri, a 7:45 de la tarda, ja hi ha cua davant de l'Església del Carme per poder entrar. Hi haurà gent que disfrutarà més de la Fira de l'Aixada. D'altres, doncs... De l'encesa de llums. L'encesa de llums, alguns que no hi anirien ni van, però altres que li encanta i van... al Cursal, doncs hi ha molta gent que va, però hi ha gent que va a una cosa. Però el bo és això, que el programa hi hagi un repertori molt ampli perquè tingui diferents punts. I ara ens hem de centrar en la novetat, que la novetat és els cargols. Jo podria fer una aportació amb els cargols, si em deixeu. Sí, sí. Jo també ja l'he feta. És que el barri antic s'ha implicat molt amb això dels cargols, eh? Ja estem apuntats molta gent, almenys hem pagat ja. Si podem anar, anirem, si no... Has dit que els cuinarien de diferents maneres. No, que es cuinen de diferents maneres. No, aquest dia vindran... Només una sola... Que els cargols es cuinen de moltes maneres, però aquí les cuinaran d'una manera determinada. La Marina, de l'associació... Jo tinc una recepta d'un manresà, l'Ignasi Domènech, del llibre de la Teca. Són els cargols a l'estil de Boada, que és una exquisitès. Ah, veus? Doncs mira. O sigui, que tu deixa-ho anar, que mirin la recepta, si no ja te la passaré. Són els millors. No, canviar no, però tu pots dir que és un plat manresà, els cargols, també, escolta'm, aquí. Igual que el bacallà a la manresana, doncs, també, de l'Ignasi Domènech, veus? Bona idea. Escolteu, doncs, pregó infantil, el divendres, a les 11 del matí, a la inauguració de l'itinerari botànic al Parc de Puigterrà, el pregó institucional, demà en parlarem amb en Joan Morros, el dissabte la trobada de manresans foranis a les 9 del matí comença el campionat català itinerant IERC, també el partit de futbol dual, molts actes que es faran també al Cursal, actuacions, i els cargols de la llum a les 12 del migdia es començaran a coure, suposo, i es dinarà a les 2 de la tarda, no? Entre 12 i 2. Entre 12 i 2, sí. Molt bé. A les 12, teòricament, han d'estar fets. Sí, però dic que això serà un horari molt així, molt europeu, bueno, no? De tapeta, no? De tapeo. Sí, és que hi ha gent que s'ho planteja, sí. Hi ha gent que s'ho planteja com a aperitiu. Molt bé, sí, molt bé. Escolta'm, ens veurem molt aquests dies, Toni, que agafeu-vos amb energia, que us farà falta. Gràcies per seguir, enhorabona per tenir aquesta iniciativa d'administrar les festes de la llum. Senyors, fins al proper dia. Us esperem demà a la tertúlia. Adéu-siau.